La reforma horària és una iniciativa encapçalada per les entitats del tercer sector davant la tendència a estar presencialment de manera excessiva al lloc de treball i a fer els àpats més tard del compte. Corregir aquests problemes permetria disposar de més temps per dedicar-se a l'oci, les activitats associatives o la família tot i que realitzar la reforma horària necessita d'un consens social on intervingui des del comerç a la indústria, passant per la cultura i l'educació, l'Ajuntament de Cardedeu aposta per petites modificacions que propicin aquest canvi. Avançar els horaris d'alguns dels espectacles o mirar que algunes de les activitats que es fa des de la restauració també poguessin fer-se en horaris una mica més d'hores i el que intentarem d'alguna manera és que el que fem nosaltres, que encara no està tancat del tot, vagi en aquest àmbit específic, de la cultura. A més d'adaptar l'horari del Centre Cultural i l'Esbarjo Verdi, de cara al febrer també s'avançarà 3 hores al ple municipal, que passarà a celebrar-se a partir de les 4 de la tarda.